Els nens i les nenes de cinquè aquest any han treballat sobre el mar i els oceans. Van presentar el seu projecte de tot el que havien treballat i avui us volen presentar un teatre, però abans us volen dir algunes coses. El grup del Plàncton va investigar molt, però el que més va motivar el grup va ser una excursió que van veure molts plàntons i ens van donar molta informació. I els grups dels corals vermells hem explicat que estaven en perill i estan amenaçats pels microplàstics i els plàstics. El grup de Plàstic Zero va explicar tot el que passa de los plàstics i els anys que es tarden en dispersa. El grup de les gorilles van treballar quan contamina les gorilles, quan se'ns triga en deshidratar-se i més. Gràcies. Las tortugas dispersaban las llavors, construyendo la regeneración, la vegetación y la restauración de los hábitats naturales. Las algas eran esenciales para la salud de los océanos, produciendo oxígeno a través de la fotosíntesis y proporcionando recursos y alimentos para una variedad de especies marinas. Esmeraldas. Como supercreadores, regulaban las poblaciones de especies marinas más pequeñas, con problemas de equilibrio y la vida. Los grupos transmitían información vital desde los grupos sociales, ayudando a los altos grupos a toda la humanidad y a vida feliz. Las marusas controlaban las poblaciones de los plátanos y proporcionaban alimentos para una variedad de especies marinas. Los crancs ayudaban a mantener bien el hábitat, proporcionando así la salud del ecosistema marino. Y las sirenas, amb la seva representación simbólica, recordaban la belleza y la naturaleza misteriosa de la mar en conjuntas y conjuntas. Thank you.
llegas a conocer todos los mundos del mar. Las corrientes marinas se han transformado en vents huracans. Cada animal, el grup de la tempesta, va a ser la seva veu per expressar els seus vents. Nois i noies, nens i nenes, famílies que ens acompanyen. Aquest és un teatre que l'han fet amb la Mariana, així que un aplaudiment ben fort. Un programa que es diu Muse a l'escola, i aquest any hem gaudit moltíssim de tota l'escola, que Muse. I aquest és una cluenda de tot el projecte i aquests nens i nenes estan molt sensibilitzats amb el tema del mar. Ajudeu-los des de casa, a les famílies, perquè estan mirant si hi ha burilles al terra, perquè saben que contaminen el mar, si hi ha plàstic. Plàstics, reduïm bastant, no?, la contaminació, i ajudem-los perquè estan molt, molt sensibilitzats tots i totes. Així que moltes gràcies per aquesta estoneta petita del teatre que hem compartit amb vosaltres. Un aplaudiment per als nens i nenes.